on abordarem els aspectes tècnics del Tactile Reader i veurem pas a pas com treure'n el màxim profit a l'aula. Tactile Reader és un lector tàctil de BlueBot que es connecta al robot via Bluetooth a una distància màxima de 10 metres. Permet crear una seqüència d'instruccions col·locant fins a 10 fitxes individuals sobre el lector que seran executades pel robot. També permet connectar fins a 3 lectors Tactile Reader entre ells per construir un programa de fins a 30 instruccions. El dispositiu es pot col·locar verticalment o horitzontalment, depenent de la seva posició, caldrà posar una cara o altra de les fitxes. En la posició horitzontal, el text TTS ha de situar-se a la zona inferior del teclat, a la banda oposada dels LEDs, mentre que en la posició vertical, la imatge d'un BlueBot és la que se situa a la banda inferior oposada als LEDs. Tactile Reader disposa d'un kit d'ampliació que, a banda de les fitxes incloses, inclou girs de 45 graus i símbols de repetició, però no va inclòs en la dotació. El dispositiu fa accessible l'ús del robot BlueBot a l'alumnat que necessiti un reforç de la memòria de treball visualitzant la seqüència d'instruccions que ha de realitzar. També el fa accessible a l'alumnat que necessiti fer un ús remot del dispositiu. Treu els elements de la capsa. Connecta el dispositiu per carregar-lo per qualsevol dels seus ports USB. En carregar-lo s'encendran 2 LEDs. Engega el dispositiu desplaçant la seva pestanya posterior cap a l'esquerra de la icona assenyalada. En engegar-se, s'encendrà el LED verd situat damunt del botó blau. En cas que vulguis sentir so, desplaça la seva pestanya posterior cap a l'esquerra de la icona assenyalada. Cada cop que s'executi una instrucció, se sentirà un senyal sonor. Crea una seqüència d'instruccions. Cada fitxa correspon a una instrucció i cada cop que col·loquis una fitxa damunt del dispositiu, el LED vermell situat sobre la fitxa s'il·luminarà. Engega el BlueBot i situa'l a prop del dispositiu. El BlueBot ha de tenir actiu el mode de connexió sense fils i pots activar-ne o no el so. Prem el botó blau del teclat Tactile Reader per connectar el dispositiu amb el BlueBot. En prémer-lo, el LED blau gran parpellejarà. Quan s'hagi connectat, el BlueBot s'il·luminarà de color blau i la llum es mantindrà fixa. Prem el botó verd per enviar instruccions al BlueBot. En fer-ho, els LEDs de les fitxes s'apagaran i s'encendran a mesura que les instruccions es vagin executant. Si tornes a prémer el botó verd, les fitxes es tornaran a executar. Tingues en compte que si vols canviar les instruccions, caldrà esborrar-les del BlueBot perquè executi les noves. Per fer-ho, prem la X blava del BlueBot o apaga'l i torna'l a vincular amb el teclat. Quan acabis d'usar el dispositiu, apaga'l desplaçant la pestanya posterior de la icona assenyalada i desa'l a la seva capsa. Si vols connectar més d'un teclat Tactile Reader en posició horitzontal, segueix les instruccions anteriors, però vincula el BlueBot amb el dispositiu de la dreta. Si vols connectar més d'un dispositiu en posició vertical, vincula el BlueBot amb el teclat Tactile Reader superior. Abans d'acabar el vídeo, us recomanem algunes mesures per allargar la vida útil del lector. Es recomana guardar el dispositiu sempre a la capsa original per tal de protegir-lo. Tactile Reader s'ha de netejar amb un drap per treure'n la pols o la brutícia. Si teniu cap dubte, podeu consultar el manual d'ús i la fitxa tècnica que acompanya el dispositiu. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil.